Bon dia. Anem a jugar una mica més a l'Elden Ring. I avui toca baixar cap a les profunditats després d'haver derrotat el Radahn, a la bèstia aquella. El Radahn es va convertir en estrella fugaç i es va fotre de lloros contra un bosc, un antic bosc, i ara en lloc del bosc hi ha un forat. I hem de baixar en aquest forat. I trobarem la ciutat de Necron o alguna cosa així, eh? Per què no va el meu permando? Ara. Ui. Bueno, podrem jugar una horeta avui només, també. Després me'n vaig a treballar. Necrolimbo, vale, aquí veiem el forat, no? Després de derrotar el jefe que teníem aquí, el Radahn, va sortir una marca vermella aquí que ens indicava el cràter estel·lar. Vale, ja estem aquí. I haurem de trobar la manera de baixar. Té pinta que per aquí, no és? Té pinta que és per allà, vale. Per aquí... Espera una mica dalt, eh? Espera, aquí ja, va. Vale, molt bé. Sí. Què, per allà, no? Té pinta que és per aquí... Vinc de visita. Ai, surt que m'ha donat la puta llumera aquesta blanca. Per aquí no. Per aquí sí. Grasa soporífera. Wow. Necron, ciutat eterna. No he acabat. Pinta que hem d'anar cap allà dalt, no? Antorxa de llama espectral.
Coño. No esperava un disparo a distància. Espera, espera, estic sense vida. Vinga, amunt. Va ser que no. Hora de saltar, vinga, va saltar per aquí. Tenim enemics nous, espíritus... Puc saltar aquí o què? Sí. No, un s'ha suïcidat. Que hi tenen arcos i tot, eh? O sea, vistas preciosas, hombre.
Això és aquelles coses per augmentar els espíritus, eh? Vale. Em falta anar en aquell racó. Acaba aquest racó. Hòstia. M'agradaria quedar-me el teu escut, eh? Però m'he quedat les teves fletxes. Al mig hi havia algo? Vale, he d'anar a la cantona d'aquella, en aquest edifici i en aquest edifici. Ah, no. Aquí és d'on vinc. Aquí és d'on vinc. El racó aquest ja l'he mirat. Com moren els contraatacs, eh? Pensava que havia canviat d'espasa i he fet un atac amb sal amb el bastó. Boníssim. Vale, ara no sé on he d'anar.
M'he de tirar per aquí baix. Maybe, maybe no. Ai, serà aquí, en aquest, en aquest. Falta aquest edifici. Ah, que no és un edifici, és... el lateral d'un edifici. Que raro que no hi hagi ningú, no? No, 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 no. M'he de curar. Hòstia! Hòstia puta! Vinga, els he matat els tres alhora. Hòstia, hem d'anar cap allà baix, no sembla. Ah, vale, ara ja sé quin... ja sé... ja sé qui és. Lluito contra mi mateix. Així que el que farem és... pegaré aquí l'enemic i... que no tens armes, xaval! I ara tinc la invocació més poderosa. La segona més poderosa, pel meu gust.
Ah, no, encara no. Ah, no, aquí no era. Bueno. Sempre té pinta que ha de venir un drac aquí en aquest pont, no? Sembla que no hi havia res. El senyor de la sangre. Un suïcidi aquí mateix. A damunt. A veure què tenim per aquí. I en van dos.
Hòstia. Què ha sigut? Hòstia. La puta. Aquí hi ha algo, eh? Que vaig sense escut, tio. Vinga, espavila. Flipa. Té un pet de vida, tio, per no apartar-me i... per no gastar una curació... una poció. Ai, molt bé. Puta. Vale, aquí puc seguir per la ciutat, però aquí hi ha pepes, ja queden un munt de coses per fer. Ai, i he de recuperar les meves runes.
Vale, no em mataràs tu un altre cop, i menys abans d'agafar això. Per què no puc agafar-ho? Ara. A veure, tio. Que venen tots, eh? Bitxo una mica mort. Hòstia, quin llop allà dalt, nen. Encara no? Me falta un. Mira, tens l'estat aquí. El poder se acumula en algún terreno corno sacro. Collons. Vale.
Uau. Hòstia puta, nen. Sí que tenia 41.000 ànimes, eh? Per què anava com un puto gordo? Per què era un puto gordo? Rodava tan malament? A veure si lluiten entre ells, però sembla que no lluiten entre ells, eh? Podríem estar al lloc. Joder! Puto saltimbanqui, eh?
Vale. A curar-nos, a pujar de nivell. Crec que pujar de nivell l'aguante per poder portar més equipament. Vale, i ara anem a per la bèstia. Hem d'anar cap aquí, no? Les escales d'aquest del temple. Les antorxes que he anat engegant són aquestes antorxes. I ara ha aparegut aquesta bèstia, que doncs no hi ha. En sèrio que veniu? Hem teletransportat a un altre regne, no? A veure què tal et portes amb la màgia. Hòstia, no? Uoló! Pues rep molt mal amb la màgia, però de dos hòsties em mata. Flipa. Estic aquí amb els meus amics. Vale.
5. S'està curant, s'està curant el fill de puta. O sea, creo, pero... Venga. No, no l'havia matat, eh? No l'havia matat. Pensava que l'havia matat. Merda, i ara em poden venir tots els enemics d'abans. Mira, tels. Per aquí m'ha quedat algo o què? Vale. I podem pujar un altre nivellet. En 42. Més 6 que em donen, tinc 48. 49. He fet un nivellet, eh? Anirem cap aquí, però primer... Bueno, no, cap aquí no hi ha res, vale. Cap allà. Què hi ha cap aquí? Mira. Làgrima lunar. Això puc millorar els meus, les meves curacions. Els meus frascos. Mm.
Oh, parry, que bé. Sí, me mata, directament. Vale. Pensava que era dèbil i li anava a donar peixa, però... M'han aniquilat. Tu, no, ara ja ho he agafat tot, així que puc anar directament a per... Per aquí? Aquí no, aquí. No! No! Hauria de tancar el joc abans de caure. Acaba de perdre 11.000 ànimes. Porto més de 200 hores en aquest joc i encara no sé quines boles donen algo, quines boles no donen res. Per què no puc marcar?
Ara sí! Ara sí! Necessito més màgia per poder-ho fer servir. Però bueno. Em vendré tot el que es faci falta. Ara m'aniria bé guardar la partida. A punt de guardar. Vamos. Això de tot. Vaig guardar la partida i plego ja. Abans de plegar, me'n vaig cap aquí. És que és moment d'afinar els meus espírits. Espíritus, a veure on són. Hola, amiga. Greetings, are you here for... Un, dos. Greeting, are you here for spirit? Aquí seria d'on. I can hear it from the hound. You should keep your din... La sala de los dedos on està? Una granatxa, això? Hòstia, doncs vull això. Necessito més medallons, eh?
Era aquí on estava? Sí, que és aquí. Vale, per pujar a nivell ja puc o no? Hòstia, em falta 23 punts, tio. I ara, amb això i el casco que porto, són els 44 punts d'intel·ligència més el casco, dona un total de 50, i per tant ja puc fer servir... Què era el que podia fer servir? Ah, 52, merda! I és això, 60, merda, 52. Ui! Però aviat, estic a punt. 70. Que mola, no? Necessito 12 de fe. Puta, nen. Hòstia, hòstia, que he de marxar, que he de marxar. Què més hi havia aquí? Bueno, aquí ho deixarem, amb aquestes vistes magnífiques. M'acomiado de tots vosaltres perquè me'n vaig a currar cagant llet. Així que... Que vagi bé.